Ricorderò e comunque, anche se non vorrai, ti sposerò perché non te l'ho detto mai. Come fa male cercare trovarti poco dopo. Federica è una produttora audiovisuale che un 99% fa televisione. Abans, quan va aparèixer IB3 Televisió i Televisió de Mallorca, vull dir, ha estat com una explosió de programes, de feines i coses d'aquest tipus. Abans fèiem una feina més de caire que se diu corporativa, publicitari, empresarial, i per exemple. I que sempre és, no hi sol haver, no és que te cridin per fer una feina que era un poc la que tu demanaves, a veure si eren encàrrecs o no, sinó una mica la dialèctica de la perifèrica és tenim un projecte i encalçam, diguem, l'emissor i el patrocinador, normalment sempre. Preproducció, producció i postproducció. Preproducció és preparar-ho tot, producció és rodar-ho i anar haciendo i postproducció és el que vos mostro jo un poc. Postproducció és un poc la màgia, és un poc com treure d'una imatge que tu gravaries, pues treure-li el màxim profit. Llavors, la part més important és el muntatge o l'edició, totes les pel·lícules, el muntador, després de director fotogràfic o tal, i tal, però bàsicament el més important és l'edició, és el muntatge. Que és en Joan Alcover, La muntanya i el poeta, vull dir que partíem del poema de Joan Alcover de la Serra i llavors se fa un petit retrat audiovisual del poema i d'una petita biografia del poeta. Aquesta és una feina concreta. Feim el que deien, li preguntem com ho faríem, els agrada, diuen, doncs mos donam tant. I nosaltres llavors intentàvem, doncs només xerrant TV3, menys si TV3 li pot interessar. En aquest cas no, perquè fa 4 o 5 anys en van fer un. Però menys si interessa i mos donen un poc d'on ves, o menys si interessa en els consells, o menys si... En aquest cas, clar, és un cas raríssim. Això és en Paco directament, que diu, ostres, m'interessa el Cove, m'interessa la Serra, tal, perquè no fa... Fa 5 mesos o 6 van fer un casset de l'arbre i un poema. I era més o menys el mateix, però amb la Pida Formentor d'en Costa i Llobera. I era més o menys el mateix, en vez de hi havia un músic que és aquí d'Oliva Trencada i hi havia un pintor que dibuixava un... Però era més o menys el mateix concepte de relacionar. Però és una cosa que ell li fa ganes, ell ho mou, ell cerca aquí... Supos que, no ho sé, però supos que jo a tots els consells de Mallorca, perquè amb la Serra de Tramuntana i amb... I ell, això seré, vull dir, que és un cas bastant curiós, això seria com un caramelet que ell posa una cosa que li fa ganes i mira de moure-la. Llavors... Va ser una iniciativa del director de la perifèrica. Ells fan, es dediquen a fer muntatges de caire educatiu, pedagògic, i ja havien fet un treball sobre Costa Llobera amb alumnes de l'escola de Pollença i varen decidir treballar Joan Alcover. I va ser en aquest moment que varen pensar quins llocs eren emblemàtics a Palma per vincular la figura del poeta. Va ser quan se varen posar en contacte amb mi, jo els coneixia ja, i varen decidir fer aquesta petita trobada. Perquè joia, dolor, lo stesso sapore, lo stesso sapore. I que els nostres alumnes fossin protagonistes d'aquest vídeo, i per això vaig convidar diferents alumnes, els quals pensava que els podia agradar la idea, que hi participassin. Molts alumnes varen dir que no, perquè els feia vergonya. En canvi, n'hi va uns quants que se varen presentar voluntaris perquè els feia gràcia. Això de llegir, això de vincular l'institut en la figura de Joan Alcover. Presto, dimmi tu com me fa. Che tutto va a caso, ora non sono più un peso, dimmi quali scuse inventerai. Il mio paper era com un alumne més. Jo havia de fer com una introducció parlant d'en Joan Alcover, parlant del poema de la Serra, i
Després havia de donar peu a la intervenció de cada un dels alumnes. Aquesta era la seva feina, poca cosa. Ja havia sortit alguna vegada per la tele i havia anat a xerrar a la ràdio, però sí, es podria dir que era la primera vegada que participava. Quando Amsterdam non ti importava e la pioggia che cadeva, solo una candela era bellissima, il ricordo del ricordo che ci suggeriva che comunque tardi o prima ti dirò. Gràcies audiovisuals, en la perifèrica mateix ja havíem fet un especial sobre Pere Capellà, m'han convidat a prendre part en algunes pel·lícules i com que a mi aquestes coses, bé, és pur atreviment, sempre dic que sí. Després surt el que surt, però ja me va bé. Em va agradar molt, va ser molt gratificant. De seguida que m'ho varen oferir, ja vaig dir que sí. A més, m'encanta llegir en veu alta i no vaig dubtar a l'hora de dir que sí. Bé, beníssim. No, ho van fer bastant bé. La veritat és que ells tenien una part que ja coneixien com havien de llegir-la, que era un fragment de la serra, però després hi havia una part d'improvisació. I la veritat és que va sortir bastant bé. Estaven una mica nerviosos, s'entrebancaven una miqueta, però la veritat és que va sortir molt espontani i molt bé. No és perquè siguin alumnes meus, és que realment se varen lluir bastant. Contentissima quando guardando Amsterdam non ti importava della pioggia che cadeva, solo una candela era bellissima, il ricordo del ricordo che ci suggeriva che comunque tardi o prima ti dirò che ero contentissimo, ma non te l'ho mai detto che chiedevo Dio ancora, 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 ancora. E il mio ricordo ti verrà a trovare quando starai troppo male.